Hola a tothom! Avui parlarem sobre un llibre que es titula La màquina d'escriure. Aquest llibre és un llibre meravellós sobre el poder de dibuixar i crear històries amb una màquina d'escriure, cosa que ja ningú o pràcticament ningú utilitza perquè tenim una nova tecnologia. Però és molt important no perdre el que teníem. Comencem. La màquina d'escriure. Vet aquí en Paul. En Paul era un nen a qui li encantava trobar coses. I un dia va trobar una màquina d'escriure, però aquesta màquina no tenia botó d'on-off. A més, tan sols xiulava ni broncia. No feia res. Paul estava desconcertat. Per què servia aquesta màquina? Aleshores, gairebé, per casualitat, en Paul la va fer funcionar. La màquina feia lletres i en acabat les lletres formaven paraules. Vaja, potser era una màquina de fer contes. Tanmateix, a en Paul de seguida li va sorgir un problema. Per alguna raó estranya, les paraules que ell teclejava no apareixien al paper, tal com s'havien d'escriure. Fos com fos, en Paul tenia tantes ganes d'expressar tot el que li bullia en el seu interior que no va fer cas d'aquell entrebanc i va continuar. El cap d'en Paul estava ple d'idees fantàstiques i ell tenia molt clar com les volia expressar a la seva manera. Llavors, enmig del seu caòtic ball de lletres, en Paul, de sobte, va descobrir una forma. Aquesta vegada, les paraules s'havien agrupat formant una imatge. En Paul es va sentir tan feliç que va començar a provar noves maneres de mostrar les seves idees a través de les lletres. I ho feia tan bé i es divertia tant i tant que ja no va poder de parar. En Paul va omplir fulls i fulls de tot tipus d'imatges. Trens, avions, cotxes, cases, arbres, animals. Imatges grans, petites, atapeïdes o tranquil·les, però el millor de tot era que contaven una història. I és que al capdavall potser sí que era una màquina de contar contes. Malauradament, l'invent no va trigar a espaiar-se. En Paul havia martejat tant la seva màquina d'escriure que de cop i volta el pobre aparell es va desbaratar i va deixar de funcionar. Adeu, màquina! Ja no podia seguir creant les seves històries plenes de formes, línies, setes, Bs i Ls. En Paul estava molt trist. Fins que buscant, va trobar alguna cosa. I va ser just llavors que va comprendre que era realment l'important. En Paul es va adonar que no era pas la màquina d'escriure la que inventava tots aquells contes. Era ell qui les imaginava i en acabat les dibuixava. Quina imaginació tan desbordant i quin talent! Realment ho feia superbé. I és que nosaltres, si tenim imaginació, podem pensar, dibuixar, escriure i tenir tota la imaginació que nosaltres vulguem. Total, només hem de dibuixar, posar-ho en un paper, després unes quantes lletres i ja tenim la història formada. Ja està el conte. Que us hagi agradat. Adeu!